Massivament, però farem igualment sentir la nostra veu. Impregnarem les xarxes de les nostres reivindicacions i farem sentir el nostre dret a la igualtat en tots els àmbits de la vida personal, social i professional. Les dones volem una societat igualitària, justa, equilibrada, inclusiva i integradora. Denunciem la bretxa salarial i la precarització laboral que patim. Reclamem la corresponsabilitat en les tasques de cura. Tenim dret a viure lliures de violències masclistes, en pau, sense cap tipus d'exclusió ni discriminació sexista. Lluitem en contra del racisme, la xenofòbia i l'LGTBI-fòbia. Reivindiquem la igualtat de tots els drets humans de les dones en relació als homes. Dret al treball, dret a la coeducació, dret a una corresponsabilitat efectiva i paritària, drets sexuals i reproductius, dret a la salut, dret a la presa de decisions, dret a una societat lliure de violències masclistes. En primer lloc, agrair la seva predisposició a participar en aquest assaig clínic. Les 4 doctores que avui som aquí formem part del grup d'investigació Marie Curie, depenent del reputat Departament d'Igualtat Montserrat Roig de la prestigiosa Universitat Federica Montseny de Barcelona. Avui, 8 de març del 2050, iniciem un primer estudi de camp per esbrinar quins han pogut estar els motius d'aquest rebrot de desigualtat que s'ha produït a les Franqueses del Vallès durant els darrers mesos. Portem 10 anys mesurant exhaustivament tots els nivells d'igualtat, escrupolosament. Control. Sabíem perfectament que el que ha passat podia passar. En el moment que hi ha una petita relaxació i deixem que el sistema funcioni lliurement, el virus de la desigualtat es pot infiltrar perillosament en l'organisme i causar grans destrosses que ens portarien a situacions pretèrites que serien un retrocés com a societat. No ens podem permetre una pandèmia de desigualtat. Utilitzarem aquests sofisticats sensors per accedir a les dades de tots vostès de forma immediata via reconeixement de retina. M'ha vingut al cap allò que m'explicava la meva àvia a la seva època, on feien servir enquestes telefòniques o fins i tot personals. Quin desgast! Aquests mètodes tenen una fiabilitat extraordinària i en un no res podem accedir als diagnòstics inicials de la situació. No us preocupin per la seva privacitat, els nostres mètodes són seguríssims. Anem-hi! La situació és extraordinàriament greu. Ens havien alertat d'aquesta situació. No volíem creure-ho, però sí, les dades són irrefutables. Mireu! No desvetllaré la seva identitat, esclar, però dins d'aquesta mostra hi ha un jove que treballa juntament amb 5 dones d'aquest auditori que tenen la mateixa edat i nivell de formació i que és increïble. Durant el 2049 va cobrar uns 8.000 euros menys que elles fent la mateixa feina. No pot ser, estàs segura que no hi ha cap errada de processament? No, mira, 8.041 euros menys. 8.000 euros menys per la mateixa feina és indignant. Aquest home requereix una reparació immediata. Trucar a la consellera de Treball per tal que aquesta desigualtat quedi solucionada d'immediat i que s'inici una investigació de com ha pogut passar això en ple 2050. Imagineu que la resta d'homes tenen constància d'aquesta situació. És indignant. Dimissions a dojo, manifestacions i declaracions a la tele. Sabeu perfectament que la societat del 2050 és absolutament intransigent amb la desigualtat. Hem de vacunar tot el seu entorn per comprovar que no s'estén el virus. Anàlisis d'impacte, revisions periòdiques... No deixar-ho fins que no quedi ni rastre d'aquest virus. Ostres! No m'espantis, què passa? La temporalitat. Una altra vegada la punyetera temporalitat. Mira que ens va costar erradicar aquesta variable, però aquesta lacra s'amagava a certes previsions.
Són tots els homes, diguem que només són unes dècimes de res. Unes dècimes, un 25%. I les dones tan tranquil·les, gaudint d'aquest avantatge com si fos del més normal. No s'han adonat que això era una injustícia descomunal. Cap d'elles ha denunciat la situació? I com no hi ha dos, sense tres, el sostre de vidre. No pot ser, es va trencar definitivament el 2035. Homes i dones del nostre país arribaven als consells de direccions de les grans empreses públiques i privades amb total paritat. El 31% d'homes d'aquest auditori tenen com a càrrec directiu per cada 69 dones. Una barbaritat! I les dones tànticament aclaparan el 70% del poder. Quina barra! Hem d'informar a la consellera de Polítiques Públiques per tal de que enviïn aquests auditors a les zones afectades per examinar cada expedient. La triada és ben clara. Sous desiguals, temporalitat elevada i sostre de vidre. I les conseqüències a llarg termini són de calaix. Aquests homes que ara estan tan tranquils gaudiran d'unes pensions molt baixes, i cronificació a les generacions posteriors. No és només una qüestió ètica, que també, i molt important, és una qüestió econòmica. L'explotació d'una part de la nostra societat, baixant les seves cotitzacions i les seves potencialitats, ens empobreix a tots. És qüestió d'actuar. Ara mateix redacto un acte del que hem pogut observar i faig còpia a l'alcaldessa, a la consellera, al delegat territorial i al cap d'Igualtat del govern. Li devem a totes aquelles persones que van lluitar per arribar a la situació idíl·lica en la que vivim ara. Recordo que la meva àvia m'explicava que arribaven cada any a les 100 víctimes per violència de gènere. Això és de l'any aquell de la pandèmia, el 2020, no? Hem fet camí. Més de 30 anys de lluites per la igualtat. Ens acomiadem, però no sense abans agrair-les la seva col·laboració, estàtica però necessària col·laboració per diagnosticar un brot de desigualtat que no pensàvem que es podria reproduir a mitjans del segle XXI. Això ens demostra que les autoritats i la societat en general hem d'estar alerta per mantenir una salut social òptima. Moltes gràcies. Adeu i espero que no fins una altra. Moltes gràcies.